Un cop acaba un viatge, entre viatge i viatge, el client s'ha d'esperar, els petits visitants s'han d'esperar i es procedeix a fer una neteja de les instal·lacions. Cada vigilant, cada monitor neteja la seva pròpia instal·lació, tant el seient com les zones de pas susceptibles que els nens hagin pogut tocar. Això pel que fa als treballadors. Pel que fa al parc, s'ha incrementat el personal de neteja. Es procedeix a netejar de manera contínua totes les superfícies del parc, és a dir, bancs, papereres, per suposat, els sanitaris, els lavabos i les atraccions. Per bé que és veritat que hi ha algunes atraccions que ens és impossible, pel tipus d'atraccions sí, netejar al moment o entre viatge i viatge, com és el cas dels inflables, la piscina de boles, i en aquests casos el que fem és al final de la jornada laboral, quan el parc és tancat, a porta tancada, tenim personal de neteja que es queda cada nit a netejar amb un producte específic i homologat que té una vigència de 24 hores, una activitat de 24 hores de neteja i desinfecció d'aquella atracció. Per tant, l'endemà, quan els visitants tornen al parc, aquella atracció se la troben neta i en perfectes condicions. Que són càmeres tèrmiques que el que fan és controlar la quantitat d'aforament i de visitants que tenim al parc en tot moment, entrades i sortides. I també, molt important, els punts calents, és a dir, ens permet saber en tot moment a temps real quina quantitat de gent tenim al parc, quin aforament real tenim al parc i a més detectar els punts calents, zones del parc on pugui haver-hi una possible aglutinació de gent per poder-la disseminar en aquest cas. Ara mateix som a fase 3, a fase 3 se'ns permet un 50% d'aquest aforament, per tant ara mateix, a dia d'avui, de l'apertura, l'aforament serien 500 persones i serà un màxim de 500 persones, que respectarem a peu de la lletra. A partir d'aquí, quan hàgim superat aquesta fase 3 i entrem a la nova normalitat, entre cometes, serà un 75% d'aforament, per tant estem parlant de 750 persones. El parc disposa de 6 càmeres de control a les 6 portes d'entrada principals del parc, fins i tot la porta de darrere, la porta d'emergència. Aquestes càmeres són càmeres tèrmiques i el que fan és controlar en tot moment l'aforament del parc, el número de visitants que en un moment entren a dins del parc, per poder tenir un control en tot moment de la quantitat de gent que tenim dins el parc i poder complir amb aquest aforament màxim permès. Estem molt contents de poder tornar a gaudir dels Pepes, venim de Vic, i després de 3 mesos i mig de confinament, la veritat és que el nano ja ho demanava i és un plaer poder tornar a venir aquí a les instal·lacions, gaudir d'un dia com avui. Hem vist que hem pres les mesures de seguretat corresponents i estan seguint tots els protocols per tot el tema de que la tornada a la seva activitat sigui segura, saludable, i estem contents, veiem el nano disfrutar de nou i passem pàgina ja d'aquests 3 mesos que han sigut una miqueta un malson.